Quina força més tendra, el pensament càlid de la teva figura i el dibuix de les ninetes que guaiten les hores llamineres mentre el temps ens acarona. Jocs entre fulles es fonen pel camí, en un espai nostre que no deixem. De llum a llum, amb el desig més tendre, entre llençols, plats i flors anem. Anem fent un llaç subtil i estimat que engoleix un univers. Ara, els anys, tossuts, són un traç de miralls, de veus, d'espais, de fum i de cristall. Un traç de vida que ens omple els sentits.